Domini. I hem arribat a l'última peça de la subhasta. Lot número 208. L'innocent, autor desconegut. Aquest quadre, famós arreu del món, és l'última obra d'art reconeguda del període salubre de la Terra. El preu de sortida és de 700 milions. Per qui n'ofereixen 700 milions? 800 milions? Sí, 800 milions. Algú n'ofereix 900 milions? Gràcies, el senyor d'abans. Algú n'ofereix 1.000? Adjudicat per 900 milions. Adjudicat per 900 milions. El quadre s'haurà de quedar aquí una setmana per formalitzar els tràmits habituals i després el lliurarem al seu nou propietari. Gràcies, senyores i senyors. Buaco, per què hem acceptat aquesta feina? Sé que teníem un fotimer de bones ofertes. Per què has dit a totes que no i has triat aquest robatori merdós? Hauria volat molt passar ruïna per la costa i encara hauria volat més trobar les reserves d'or del govern. Hauríem hagut de posar-nos en contacte amb el peix gros ara que aquell imbècil d'intermediari l'ha dinyat. Ens hauria llogat per alguna cosa. Arriba un punt en la carrera d'un androide que ha de treballar per altres motius que no siguin la pasta. Un és demostrar què pot arribar a fer amb el seu programa i l'altre és tornar un favor. Vols demostrar de què és capaç el teu programa? No, encara no ha arribat el moment oportú. Llavors és que has de tornar un favor. Tens un deute amb algú. Jo no li dec res a ningú. Doncs llavors deu ser per pasta. Oh, quin pal, tu. Ai! Ei, per què em pegues ara? Què he dit? Hi ha un altre motiu que no entendríeu cap de les dues, o sigui que no em feu gastar saliva. Pareu de rondinar i continueu remant. He de pensar amb calma. Que se li ha afluixat algun cargot. Em fan patir una mica els circuits impresos d'aquest tio. Ja hi som! Sí! Som a sota mateix del magatzem de la casa de subhastes. Escolteu, si per alguna cosa van mal dades i ens hem de separar, ens reunirem al lloc de sempre d'aquí a 24 hores. Ha quedat clar? Sí, molt clar, però per què tant de rebombori per una obra d'art fastigosa? Que en traurem nosaltres dues. Només perdre el temps. Potser hi trobarem alguna cosa. Potser hi ha or o diamant. Això ja m'agrada més. Policia blindada. Perdoneu aquest humil capellà, germans, per tenir-vos a tots amb l'A i el fort. Comença l'espectacle!
Amb tots vosaltres, l'encantadora Liona Euseni! Hola a tothom! Benvinguts a Respon Amor! Us presento en Mario el Camell, el primer dels nostres concursants d'avui. Resulta que no em vol explicar res, però res de res. Llavors, per què vol la llengua? Val més que li tallem i tots contents. Sí, proposo que li extirpem de manera científica. De què aneu, col·legues? Jo també tinc drets. Què passa? M'he llegit la Constitució i posa que tinc dret a guardar silenci. Això és així. Llegir massa és dolent per la vista. Et pots quedar sec, oi que sí, Ulleres? I tant! Em sembla que ho vaig llegir al butlletí de la policia. Som-hi, primera pregunta. Qui t'ha proporcionat l'heroïna que venies avui al carrer? Tranquil, pensa-t'ho bé, tens 20 segons. No m'acollonireu amb aquest numeret. No us en sortireu. Ei, quina resposta! Senyor, tingueu pietat de la seva ànima. Feu que en aquests últims moments conegui el vostre poder i pietat infinits. Li jugo 10 papers que aguanta 40 segons. Apa, on vas, Al? Aquest no aguanta 40 segons ni borratxo. Jo dic 20 com a màxim. Ei, prou xerrar i deixeu els calés sobre la taula. Jo dic que n'aguanta 15 i em sembla que m'he passat. Nostre senyor diu que 25 segons. Gràcies. Rien ne va pli. Jo crec que n'aguantes 30, però m'empipo molt quan perdo. Per tant, procura no va de boca abans. Ja està a punt! Endavant! Vinga, vinga! 15 segons, Déu-n'hi-do. Em sembla que l'heu subestimat, nanos. No ho sé. He guanyat! 31 segons! He guanyat! Ja era hora, per fi puc plegar. Ja he endreçat tota aquesta muntanya de papers. Noies, que vinc! Els dossiers, un altre cop esbarriats. El mataré, el curé en oli de tanc bullent. Britan! Mira què has fet. No he sigut jo, semblava una explosió de granada. Recordi que jo l'estava ajudant a classificar aquestes demandes per danys i perjudicis, Qui és l'animal que es dedica a jugar amb granades? Segur que ha sigut la Liona Euseni. Els vigilants estaran inconscients tota la nit. Què coi? Què representa això? En Peter ens ha portat de vacances a la Côte d'Azur. Els matins a la platja, nits memorables de passió desenfrenada. Quin avorriment tan mortal. Quina existència tan absurda. El pare empaita la meva germana, la mare s'ha tornat boja per culpa del vent i a mi? Què m'empeny a viure tret de la satisfacció del suïcidi? Talleu el rotllo! No hem vingut aquí a disfressar-nos amb roba de l'any de la picó i a fer comèdia. Hem vingut a endur-nos l'innocent. Entesos? No ho podem perdre ni un minut més fent teatre d'aficionats de barri. A més, la vostra actuació fa pena. Oh, no tens sentiments! Les noies necessitem alliberar l'angoixa que ens tormenta de tant en tant! Ja sembla un home de debò. No té sensibilitat. No em coneixeu encara. Pareu d'emprenyar-me i de dir parides i continueu buscant l'innocent, d'acord? Ja hem trobat el quadre de la punyeta! Era a la sala d'aquí al costat, amb una pila de quadres més. No gaire ben penjats, tot s'ha de dir. Sí! Sóc jo, sens dubte. Fins i tot es veu la piga que tinc a la panxa. Ho enteneu ara per què l'havia de trobar com fos? Si només és un tio amb les mans en l'aire. I gros. Anapuna, no creus que aquest anell fa més per mi?
Jo el que no entenc és com han pogut vendre aquest quadre per 900 milions. Quan creus que pagarien per un nu nostre? No ho sé, però segur que no tant. Per què et penses que em fa tanta ràbia? Què? Mira, dona, som maques i sexis, però ningú no pagaria tants diners per nosaltres. Què té ell que no tinguem nosaltres? Comando vermell? Són durs aquests tios, haurem d'anar amb molt de compte. No li ha fet gens de gràcia que li vulguem robar el tresor que vigilava. No us podeu endur l'innocent. Ens han contractat per vigilar-lo. Escolteu-me bé, només us ho diré una vegada. Deixeu-lo on era. No, no puc, el necessito. És la meva existència. La teva existència se me'n refot. Protegir-la no és el nostre contracte. Deixa el quadre on l'has trobat. És moment d'entrar en acció, no trobes? Sí, ja ho crec, ja ens hem encantat prou. Ei, tinc una sorpresa, nano! Hola, comando! A cobert! Oh, Déu meu! Bonaparte! Oh, he trigat hores a posar-li aquella capa de cera protectora anticorrosió bacteriana. No pateixis, no li passarà res. És com tu i jo, no ens fa cap mal respirar una mica d'aire contaminat. Només ens perjudicaria una exposició llarga, no li farà cap mal. Però la granada li ha explotat al costat mateix. Me'l podria haver convertit en ferralla, destruït completament. Oh, pobrissó meu, no passa res, la mama és aquí. Ah! Té una rascada! Té una rascada! No et quedis encantat, fes alguna cosa. El Bonaparte té una rascada. No m'agrada que em trepitgin i no m'agrada que em donin cops de puny. Gràcies, m'anirà molt bé. Porta! Preparat? Has guanyat el premi especial! No! Prou, sisplau, parlaré! Has fet tard. No tindré pietat. Tu t'ho has buscat, desgraciat! Tingues pietat. Què creus que Nostre Senyor considera més valuós? La vida d'aquest pecador miserable o un tanc? Home, un tanc, esclar. Exacte. Gràcies, senyor, per tocar aquesta noia amb la llum de la saviesa que dona a la patrulla blindada la força per continuar lluitant. Ei, un moment. Li faré una capa de pintura i el Bonaparte quedarà com nou. Me'l pintaràs? Ets el noi més amable i servicial que conec. Ho faré amb molt de gust. T'ho agraeixo moltíssim, Al. Res, cap problema. Suposo que no et fa res, oi, que et digui que ets una joia? Amb la condició que no et faci res, que et convidi a anar a sopar amb mi aquest vespre. No, i és clar que no, però m'hauries de dir si el restaurant té aparcament subterrani. Sí, tenen aparcament propi sota el local. Llavors, encantada. Per què ho preguntes? No vull deixar el Bonaparte al carrer. El núvol bacteriològic el faria malbé. Quina enveja la parelleta d'enamorats, oi? La setmana passada vaig dinar amb un escarabat de 12 centímetres i no m'ho vaig passar gens bé, tot s'ha de dir. I quan jo menjo al laboratori envoltat de mostres d'orina, sempre em venen basques. Pensem en el nostre bon amic Mario, que encara s'espera veure si pot guanyar el primer premi. Ui! Emergència, emergència! Tothom als seus llocs! Segons l'alcaldessa, no hem d'actuar amb precipitació, atès que cada 36 segons es produeix una emergència a la nostra ciutat. Ja, però ara es tracta d'una emergència especial. Que no són sempre especials les emergències, tinent. Feu-ho a la closca, és molt greu! Exemplifiquem-ho amb una escala de l'1 al 10. Li donaria un 1, un 4, un 7 o al màxim? Escolta, pallasso, és una emergència d'aquelles. En Waco i la seva banda tornen a fer de les seves. Et sembla prou greu? I tant, és molt greu. Estan emmerdats enmig d'un tiroteig en una sala d'un lloc que es diu Westerbees, que el comissari diu que està mirant de tresors i de joies. Tinent, ha dit Westerbees? És la coneguda sala de subhastes? Que tenen estàtues amb uns culs i uns pitams enormes? Sí, m'alegro de veure que per fi heu començat a mostrar interès pel cas. Aviam, quina puntuació li donaríeu a aquesta emergència en l'escala aquesta que heu dit? Un 10? Sí! Un B! No! Quina emergència! Molt bé, doncs vinga, anem cap allà a controlar la situació. Va, som-hi!
blindada a formar! Els tancs avançaran en columna de 4! No paris de disparar! No hi torneu! Imbècils! Idiotes! Us podríeu fixar una mica més cap on dispareu? Fins i tot la gerra m'ataca. No és a mi a qui us heu de carregar. És aquell assassí vermell d'allà. Que no veieu que s'ha amagat allà? I cap on et penses que estem disparant, burro? Para de fer el papallona, que encara prendràs mal. Que no veieu que el comando és allà, cap a aquella direcció? Va, fem-li una altra repassada. Pareu! Dispareu contra mi. Com que teniu tan mala punteria, segur que no correré perill. M'ofèn que tinguis aquest concepte de nosaltres. Alto el foc! Que no m'has sentit o què? Continues disparant cap al mateix lloc, suposo que te n'has adonat. Sí, així aprendrà la lliçó. Maleïda gata tocada del bolet. Escolta, el comando vermell ja t'ha clavat una punyalada. Amaga el cap, Buaku, que ja ens en ocuparem nosaltres dues. Ben mirat, val més que toquis el 2. Estàs tan fotut que no pots combatre. Vés-te'n i si t'ataquen, fes servir la viubola. No sé si la porto a sobre. Sí, la tinc aquí! Encara et queden forces per fer-la servir. Nosaltres ens quedarem l'únic pot d'antídot que queda. Amb la viubola podràs neutralitzar qualsevol enemic. Tens raó, Anapuna. És millor que me'n vagi. La ferida em comença a fer força mal. On tinc el cap? Em deixava el quadre. Que estrany. Es veu que avui en Buaku i la seva banda han trobat un os massa dur per rosegar. Com que no són els de la patrulla blindada, creu que poden ser els SWAT els que li planten cara? Què? Aquells marietes no serien capaços de corralar en Buaku ni 10 segons. Deuen ser els guardes de seguretat de la sala, doncs. Se n'estan sortint prou bé. Leona, agafa aquest tanc en miniatura que tens i vés a veure qui són els de l'altre bàndol. Es veu que aquí hi ha algú que ens vol prendre la feina i a mi no m'agrada la competència. Farem una cosa, si no has tornat d'aquí a 5 minuts, donaré l'ordre als altres perquè et vinguin a buscar. Mira, si de cas que siguin 7 minuts, així podré acabar de sopar. A les ordres! Va, anirem pel carreró lateral. Entesos. La combinació d'art i de diners ha produït obres d'un valor incalculable, però el defecte més lleu fa perdre tot el seu valor a l'obra més valuosa. Per això es gasten fortunes per conservar el que tard o d'hora es convertirà en deixalla. Vigila, mira per on vas, Al. Faig el que puc. No et pensis que és fàcil esquivar tots els tresors que hi ha pel mig. No puc maniobrar amb tranquil·litat. Tant me fan els quadres, però si fas una rascada a la xapa del Bonaparte, t'aviso que te'l faré pintar i polir de dalt a baix fins que quedi com nou. Merda! Mira quina casualitat, que potser et volies endur aquest quadre que dius sota el braç. Caram! Els de la patrulla blindada envien noies a fer feines d'home. Quieta, dispari! Em sembla que no pots anar gaire lluny amb aquesta ferida que tens. Ui, merda. Ostres, Bonaparte, Bonaparte.
tens, Liona? Se m'ha enganxat no sé què al coll i no m'ho puc treure. Què és, Al? Per què no oblidis la nostra trobada inesperada? T'he obsequiat amb una biobola que no se't desenganxarà mai. Què carai és una biobola? Una mala passada. Ah! Procura no moure't. Agafem-los, endavant! Tinent, han d'ajudar la Liona. Em sembla que necessita atenció mèdica urgent. Ho sento, Al, t'he de donar una mala notícia. En Buaku ha aconseguit escapar-se i s'ha endut la Liona. Ah? Més t'hi resisteixis, més t'estranyarà el coll amb els tentacles. Quan se t'enganxa, ja estàs. Ja no es desprèn mai més. Un amic meu que no hi tocava gaire, un dia va dir que li faria gràcia provar-la. Durant 3 dies i 3 nits aquesta cosa li va fer veure les estrelles. Em suplicava que el matés. Al final em va fer tanta llàstima el pobre desgraciat que vaig provar d'arrencar-li del coll. Tinc molta força i ho vaig aconseguir. La pega és que també li vaig arrencar el cervell i tot. Els membres de la patrulla blindada no ens espantem si no em treus això. Oh! Fem un tracte. Nosaltres tenim un esprai especial per desenganxar-la. No és el que tenen la policia o els hospitals. Aquell no et serviria de res. Ho tens tot molt calculat, col·lega. Però t'asseguro que si jo l'he d'adinyar, tu seràs el segon. Què et sembla el meu tracte? Sé que si no m'ajudes no me'n sortiré. Aquell comando vermell m'ha clavat el ganivet massa endins. Però si m'ajudes, ruixaré la biobola amb l'antídot i te la trauré. Tu em deixaràs marxar i aquesta història tindrà un final feliç. No penso fer cap tracte amb un criminal de merda i no en parlem més. Comets un error, una decisió lloable però equivocada. Jo l'únic que vull és endur-me el quadre de l'innocent. Res més! Ja sé quan val aquesta pintura. L'han venuda per 900 milions. Aquesta vegada no ho faig per diners, t'ho juro. Per què vols el quadre, doncs? Fem el tracte i després t'ho explicaré. Oh, merda, crec que... No et moris! M'has de donar l'antídot. Sou una colla de cagarades de panda seques! No mos cridar si més, comissari! I tu ets de la patrulla blindada? Poden haver-la mort i tens la barra de dir que no has pogut ferir res? Fot el cap d'aquí! No es passi, comissari, l'Al ha fet el que ha pogut. A més, recordo una conversa que vam tenir vostè i jo, que va dir que a vegades li agradaria matar-la. En Buaku és un beneit, tots ho sabem, però no crec que sigui capaç de carregar-se un agent de policia a sang freda. No és tan beneit. Aquell qui mostra gran ràbia pot també expressar gran amor. Passa que estic molt amoïnat per aquella pobra mossa, saps? Puc fer una pregunta? Què se n'ha fet amb els delinqüents que hi havia amb en Buaku? Val més que vagis a descansar, Al, apa, no hi donis més voltes. La veritat és que se'ns han escapat tots. Ei! Em carreguen els tios que se'n foten dels errors que cometen, m'entens? No és veritat que has deixat escapar un dels criminals? Sí, és veritat. Calla, doncs. Tant de bo hagués pogut fer alguna cosa per salvar-la. Vinga, no te'n donis les culpes, fill. Si s'haguessin endut el tinent com a hostatge, no tindria tants remordiments. Gràcies, home! Però la Liona... Ja he tingut prou paciència, nano, cap a casa! Calla, Britain. Té raó. Si se t'haguessin endut a tu, no hauria perdut el son. Què? Ho diu de debò, comissari? Doncs pleu. Sí, potser estic acabat, però vosaltres sereu els pròxims! Abans que acabi del tot, tinent, m'hauria de respondre una pregunta. Caram, on va guarnit així? El quadre que els meus homes havien de vigilar al magatzem de Westerby. Vull saber on el tenen, tinent.
Ah, sí? I digui'm, m'imagino que es deu referir als comandos vermells quan parla dels seus homes, oi? El quadre ha desaparegut del lloc on hauria de ser. Vostès eren els altres protagonistes del tiroteig que hem aturat. On ha anat a parar el quadre? Ah? Per última vegada, què n'han fet de l'innocent? Miri, bon home, no tenim ni temps ni ganes de gastar saliva xerrant amb vostè de pintura ni de cap altre tema, i encara menys quan retenen com a hostatge un agent de la patrulla. I ara foti el camp d'aquí si no vol acabar rebent. Si m'ho demana amb tanta cortesia. No em digui que l'he acollonit de debò i se'n va. Ja m'ha dit el que volia saber, que el quadre està bé. No s'haurien endut un hostatge només per fugir, i encara menys un policia. Però els aviso que no tindrem manies a l'hora de recuperar el quadre. Recordi que qui avisa no és traïdor, tinent. No interfereixi en la meva feina. Mai no havia vist un element tan antisocial. Sí, ja ho pot ben dir, comissari. Els comandos vermells no es guien pel mateix codi ètic el que ensenyem als nostres homes. Són un exèrcit privat i faran tot el que calgui per recuperar aquest quadre. I això inclou robar, segrestar i matar. La Liona corre amb més perill, encara. Em temo que hi haurà una desgràcia. Era mentida. No tens cap antídot per neutralitzar l'acció de la biobola. M'has enganyat. Prou, no facis més comèdia. Què us he fet? Què us he fet? Jo què he fet? No ho tireu endavant. No continueu. Com a doctors en psicologia anormal que som, la nostra feina és estudiar, no jutjar. No és feina nostra decidir si el que fem en el projecte és correcte o no. La seva missió és prendre nota rigorosa dels resultats dels experiments que duem a terme. Però, senyor... Ha quedat clar? La Terra està contaminada pel núvol bacteriològic. Per tant, aquest projecte no es considera només d'importància nacional, sinó que la seva transcendència és d'àmbit mundial. Ja hem aconseguit crear un prototip de forma de vida capaç de sobreviure en contacte amb l'aire contaminat per bacteris. Per tant, des d'un punt de vista físic, el projecte ja és un èxit rotund. El nou repte amb què ens enfrontem és la creació d'una intel·ligència artificial que s'allotjarà en un cos de forma totalment humana. De moment, els nostres espècimens tenen cervell, però es troben encara en un estat que anomenem d'esterilitat cognoscitiva. L'estat d'esterilitat cognoscitiva comporta la innocència absoluta. Potser sí, però podem garantir que els cervells no tenen memòria, ni experiència, ni educació. Una pàgina en blanc. Què pot aconseguir un ésser així? A què pot aspirar? El cervell necessita l'aliment que rep del cos per mantenir el funcionament dels seus sistemes. Però imagini's un cos que no necessiti nodriment. Què necessitaria el cervell per mantenir la ment? Vet aquí la qüestió amb què s'enfronten els psicòlegs. I l'enigma que la nostra investigació vol desvetllar? El nostre programa recull tot de dades en què es basarà la resposta. Evidentment no es tracta de cap ésser humà, ja que hauríem incorregut en una greu contradicció, sinó un cos que no necessita aliment i un cervell que es troba en estat d'esterilitat cognoscitiva. No sotmetrem el prototip a cap experiment i farem servir aquests semiclons. Realment semblen humans. Sí, però no utilitzen per res les seves funcions cognoscitives. Els seus, diguem-ne, cervells es componen de microxips, són còpies de cervells humans adults. Així tindrem el privilegi d'introduir-hi experiències. Fins ara només Déu sabia què era crear l'intel·lecte humà del no-res. Vet aquí la nostra tasca, crear intel·lecte humà del no-res. El projecte d'investigació sobre l'aparell circulatori i respiratori ens ha servit de tapadora per poder-nos dedicar de ple a l'estudi de la psicologia anormal. Tindrem el privilegi de convertir-nos en déus si aconseguim el nostre objectiu final, ni més ni menys que la definició i la classificació de l'ànima humana. No puc negar que els nostres espècimens em fan una mica de llàstima. No tenen ni idea de la seva situació i encara menys del destí que els espera.
He parlat quan estava inconscient. On és? On és? Els agents de la patrulla blindada sempre portem farmaciola. No t'he pogut curar bé, però de moment la vena farà el fet. Què he dit quan he perdut el coneixement? Moltes coses. No has parat de xerrar, però no hi entès res. Ei, per cert, no portes el pot d'antídot per la biobola. No, no el porto, és veritat. El tenen les dues gates, però te'l donaré de seguida que les trobem. M'ho jures? Sí, és clar que sí. Això vol dir que hem fet un tracte? Un tracte amb un criminal. Ja se'n faran càrrec, els nois? No sóc humà. Pensa-hi. Prou que ho he vist abans, quan t'he tapat la ferida. No estic programat per mentir com feu els humans sempre que us convé. Si t'he dit que tinc l'antídot, és que tinc l'antídot. Què fas? Em fa nos al marc per portar-lo al cargolaré. Encara no t'he dit si estic d'acord a fer el tracte. Se'ns acaba el temps. Els meus homes estan fent progressos, però encara no estic en condicions de garantir-li l'èxit de l'operació. Una altra cosa. Els agents de la patrulla blindada només ens causen problemes. Elimini'ls, sisplau. La seva desaparició és crucial. Cap rastre? Heu trobat res? No encara. Estigueu alerta! D'acord. D'acord. Informin-nos de qualsevol detall que ens pugui ajudar a trobar-la. Què és això que se sent allà al fons? Ah, aquest soroll. Una turbina! Ah! El corrent ens porta cap allà! No podem lluitar contra el corrent! Ens esmicolarà! No llencis la tovallola! Hem de lluitar tant que... Ah! Agafa la corda! Jo no tinc! Tira fort! El quadre se'n va corrent avall! Agafa't fort, aguanta! No et deixis anar! M'estàs enganyant! No puc més! Deixa'm anar, o moriràs tu també! No, aguanta! No hem arribat a fer cap tracte, per tant, no em deus res! És igual! Els humans no som així, saps?
ho entenc! No ho entenc! Deixa'm anar! Deixa'm anar! Time.